Benvingudes i benvinguts. En aquest videotutorial us intentarem explicar la manera d'instal·lar l'aplicació d'ajuntaments en el vostre telèfon mòbil. És una aplicació gratuïta que està subvencionada per la Diputació i que és molt senzilla per a instal·lar en el nostre telèfon i on podem tindre totes aquelles informacions que es facin falta per a gestionar tota la informació de la població des d'un telèfon mòbil. Aleshores, per a la seva instal·lació, simplement hauré d'anar des del telèfon a la tenda d'aplicacions de Google, al Google Play, i fer la búsqueda Ajuntaments. És la primera aplicació que se'ns obri, Ajuntaments de València. Aleshores, des del Google Play, punxaria damunt i simplement li donaria a l'opció d'instal·lar. De la mateixa manera, des de l'App Store, si tinc un telèfon iOS, faria la búsqueda Ajuntaments i m'apareixeria la mateixa opció. Recordeu que jo estic fent l'operació des d'un ordinador i la vostra funció seria fer-la des del mateix telèfon per a fer la instal·lació. Aleshores, una vegada punxi damunt, simplement li hauria de donar a l'opció d'instal·lar. Una vegada instal·lada l'aplicació, se m'obrirà un fitxer de configuració com aquest. Quan li done a obrir a l'aplicació, se m'obri un fitxer com aquest. Aleshores, per a trobar el meu poble, me'n puc anar ací baix o, baixant des del telèfon, puc buscar-lo manualment. En aquest cas, punxaria damunt de Villanueva de Castelló. Com vegeu, se m'obri un menú en el que hi ha una sèrie d'icones sobre les que puc punxar i veure què és el que n'hi ha dins de cadascú. Punxe dins de l'opció de cita prèvia, se m'obrirà ací un menú en el que puc concertar cita en aquells tècnics de l'Ajuntament que considero oportú. Quant a l'agenda, en l'agenda se m'obrin tots aquells esdeveniments que han anat donant-se a terme o que es duran a terme en les següents dates. Si n'hi hagueren dates, o sigui, si n'hi hagueren activitats en les pròximes dates, m'apareixerien ací totes aquelles activitats que organitza l'Ajuntament. L'opció d'enquestes encara no està activada, però seria per a fer preguntes sobre aquelles qüestions que l'Ajuntament considera necessàries per a consultar amb la ciutadania. El Facebook de l'Ajuntament, si punxo damunt del Facebook m'apareix el Facebook de l'Ajuntament, un apartat de notícies en el que apareixen totes les notícies que han anat apareguent en la pàgina web de l'Ajuntament, l'organització municipal en la que està la distribució de regidories i de regidors en el poble, l'apartat de farmàcies de guàrdia, si punxara damunt, m'apareixerien les farmàcies de guàrdia que n'hi ha en aquest moment i les que n'hi haurà en el futur. Tinc un apartat també de llocs d'interès del poble. Se m'obri un xicotet mapeta en el que apareixen tots aquells llocs del poble de Castelló que pogueren ser interessants de visitar o que em farà falta la informació en un moment donat. La bústia ciutadana és una extensió, per dir-ho d'alguna manera, de l'aplicació de l'alcalde a un clic. En la bústia ciutadana jo puc afegir diferents opcions, que no siguin només consultes, sinó a banda de consultes, jo el que puc fer és fer una sol·licitud, fer una consulta conforme ja està en l'alcalde a un clic, una funció d'incidències en el que aleshores ací podria adjuntar una foto. En aquest cas en el simulador no puc, però en el telèfon podria adjuntar una foto de la incidència que estic escrivint ací. Un apartat de telèfons d'interès en el que hi ha telèfons del mateix poble i n'hi ha telèfons de, per exemple, el centre de la dona, que no formaria part del poble, els bombers de Xàtiva, ambulàncies de Xàtiva, urgències sanitàries, l'Hospital Lluís Alcanyís, o sigui, un apartat de telèfons d'interès amb coses que no siguin, amb aquells apartats que no siguin també del poble.
També tenim una opció d'ocupació pública. Totes les opcions de treball que publica l'Ajuntament a la seva pàgina s'obririen punxant damunt de l'enllaç d'ocupació pública. També tenim un accés als vídeos dels plenaris i al canal de YouTube de l'Ajuntament. Bé, com vegeu, és una aplicació molt fàcil d'utilitzar. Gràcies per escoltar i esperem que us hagi sigut d'utilitat.